Tots teniu la mateixa ideologia política? No. Posició sexual preferida. El cowboy. Fas soroll de cavall? No. Què polles? El lloc més estrany on heu practicat, bueno, sexe, un altre cop sexe. Jo, tenis Sabadell. Clar, és que és el meu puto gimnàs. Sou de sexe salvatge o sexe romàntic? Les dues combinades. Molt ben dit. Les tinc comprades, una VIP a la discoteca amb una ampolla i 2 paves. Va haver-hi una època que tots teníem parienta i totes les parientes eren amigues. Hi havia grup de WhatsApp i tot. 31. Hi havia l'advocada del diable, alguna que anava com xutant. Advocada del diable. L'advocada del Podria ser la diable. teva, que tu has dit que era la jefa? La més la que primer va marxar. Ai, no. Jo sempre recordaré quan em van dir que em volien posar mirant a Cuenca, que després vaig estar reflexionant i vaig dir merda, que em posi jo 4, saps? Quina és la cosa més estranya que us ha passat en un escenari? Sostens. Què feu amb els sostens després? Els quedeu, no? Tot catxondo, què va dir? Us els quereu, no, suposo? A Sabadell es deia, en plan, tenir la concepció de que... Que érem uns drogadictes. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause I'm there for you too. Still in bed. Descoordinats, mare meva. Laura. És que avui és duríssim. Jo he de demanar disculpes pel meu outfit, perquè jo semblava que encara segueixo d'after. Ai, no, sí, mireu, de veritat, Papa, Rockstar? però ets bastant macarra, tu, per anar així, tio. Qui et creus? Clar, bro, jo anava així. Faig pudor d'alcohol, faig pudor de drogues, a dones... Bueno, la cosa és que avui realment no vaig així, sinó que és un cosplay avui. És un cosplay, perquè m'he preparat pels convidats d'avui. Uau. Perquè avui portem el teteo i la sardana. Portem les cabres. La 31! Les cabres, nen! Portem a la Catalunya. Què tal? Com esteu? Què tal, senyor? Mestres, molt bones. Anem a saludar. Aquí. Uepa, meva vaciladeta. Hi ha hagut, perdó. No passa res. Camp de penes avui, nois. Sí, és un camp de Perquè penes. funciona més al final, el camp de penes. Nois, abans de començar un segon la meva entrevista, m'agradaria que m'expliquéssiu quina és la vostra relació amb Osona. Amb Osona? Sempre la fem, aquesta. Zero. Ell ha dit alguna cosa abans. Però esteu... No tenim molta, la veritat. I un like a Insta? Hem anat a Osona a cantar? Hem anat? No. No, És que crec que no, És que eh? diria Calla que no ja, ni cabrón. trepitjada, tio. Ni a la cabra? Sí, a la cabra de Fernanda. Cabra de... Sí, clar. I que hem estat a Osona. Clar, tio, què és? Clar, a Vic, sí, clar que hem anat. A Vic, vale, clar, a Vic, clar. Jo he dit que a Osona hi ha un bon accent. Sí. No ha dit això. Només he dit que hi havia bon accent, bon menjar i bones dones. Molt bé. Molt bé. Dones salvatges. Sí. Molt bé. Vale, Marc, doncs carda'm la meva cinto. Dona salvatge. Dona salvatge. No ho he pogut evitar, no? Això va amb mi. Bàsicament, la meva és una mica l'entrevista típica que es fa sempre, una mica toquem Una presentació, l'àlbum, no? quatre coses. Perquè us dieu 30 ho fa. Típica, nois, al final del dia. No, quan t'ho preguntis, suda, tio. No, a veure, la cosa és, primer de tot, del 0 al 10 com esteu? I una Molt bé. explicació. Molt bé, Vull nota, del 0 al 10. Sí, jo un Endavant. 7,5, 8. 7,5, 8, estic... No, no ha estat tan bé, un 7 i mig. Va cagar, mi pare. Collons, Fet una merda, no? Potser et diria que baixo al 7 per la derrota al Barça, tio. És que és Estic fet merda, Hem tio. vist, eh? Tant us ha afectat? Una A mi mica. m'ha afectat. Ha afectat, eh? Sí, sí, afecta. La gent està trist. Tu? Jo et diria un 8, sempre es pot estar 8, sí. 8, molt bona nota també. Bona nota. No, molt bé. 8 i mig. 8 i mig. Sòlid. Va carregat, eh? Estic molt content. Triple A està al seu prime. Està que la Estic trem. molt content, jo. Vale, va, una mica d'introducció així. Farem un petit joc molt ràpid. Ui. Que jo li dic el facto o piti. Un facto o un piti. M'encanta fumar. Vale. Vale? És nou aquest. Pau, t'has fumat a venir, Jo us diré una frase i vosaltres m'heu de dir si és un facto
O és un piti? És un piti. Un piti és una Una fumadeta. és una cosa bona, entenc. No, un No, piti un piti és Una fumada. Estàs flipat. Bueno, però també és bo, però bueno, Us heu de mullar, eh? Aquí Sí, sí, sí. Ok. Vinga, va. Ahí va. RAC1 és millor que Catalunya Ràdio. Sí. Facto. Facto. A veure, és que són com els pares, eh? Pitillera. Facto o no? Pitillera. A mi m'agrada més, tio. Pitillera, sí. Triple A? Cigarreta. Si és algo sèrio, facto. Però els altres són més divertits. Molt bé. Molt bé. Bona resposta. Sí. 31 Fam té les millors bases del panorama català. Això és un facto molt gran. Hem de facto, bro. Facto? Sense Tan dubte. bèstia? És una cosa Barres tan molt bèstia. dures, Però és que treballar amb les cabres és el que té. Correcte. Jo vull sí. Jo vull dir que Alekai són els És millors. una bogeria, després ja en parlarem de tot això. Vale. El pa amb tomàquet està sobrevalorat. Hòstia, Això és un piti gran. Piti? Un drum. Pitarro? Cardeu all vosaltres a pa amb tomàquet? Si vaig a un can, sí, si no, no. Si vas a un... A un can, a menjar en plan tal, la torradeta, tal bé. Et diria que sí, sempre guanya. Sempre team all, jo crec, eh? Sempre molt bé l'all, aquí. Tu fas un bocata i li fots all, tio. No, el bocata no, el bocata per mi. No, però, bueno, o sí, bro, jo si me cardo llonganissa i cardo all, bro. A l'entrepat i fots all. Un psicòpata, Ets tio. boig. Tu ets boig. És un psicòpata, tio. Això és un gran piti. Vale, 31 Fam està en el seu punt més infravalorat. Hòstia. És que no és del tot facto, jo crec, No. no? Que perquè infravalorats no en sentim, eh? Nosaltres no. No, en i menys ara amb aquest àlbum que ens estan donant molt d'amor. Correcte, S'ha correcte. fet un bon feedback. O sigui, nosaltres a nivell musical ens sentim prime, jo crec, no? I després la gent que pensi el que vulgui, jo crec. Sí. Crec que esteu... Tu has fet cara de... Sí, ell... Has fet cara Jo de facto, jo diria que és una tatxa de piti, això. Una tatxa de piti. No, en el sentit de que... Hòstia, sí, entenc el punt que voleu dir, perquè ho entenc. Sí, jo també l'entenc. Perquè, hòstia, doncs hi va haver època jet lag que era el que era, no? Sí, Ho sabem. però tu estàs parlant de números, cabron. Clar. Jo estic parlant de números. Jo no estic parlant de A nivell números. de concepció, a nivell de com ens concebem nosaltres mateixos, no. És putíssim prime. És prime, I cada any absolut. lluitem perquè hi ha un prime nou. 100%. Ah, perquè vosaltres... sempre ells prime no tenen nou. El mateix prime, sempre van canviant... Cap amunt al prime. Correcte. La mentalitat de tauró, eh? El triple A Ui. és la persona que coneix més el grup. Bueno, a veure, coneixes. Que coneix o que Uneix, uneix. Ah, que uneix. Vale. Havia entès coneix. I dic, bueno, suposo que tots ens El coneixem. pare de tots, no? És el més pànex. És facto. Més pares, Facto de això és conversió. Facto, vinga, va. Ara És com un home tranquil. A més que res, perquè si no està, no cobrem. Ah, mira'l. És una- Vol que posa una mica d'ordre. A mi, de fet, de vegades. Ordre és la paraula. Sí, és el que posa Sí, sempre. perquè... És que jo anava a dir, quan en Van Damme va anar al Loft, li van preguntar una cosa similar i va dir no, que el triple era el jefe, era el que us unia. Sí. tot. És el comandant, és el capità. Sí. És el tutor. És el capità del barco. El tutor, per dir d'una O manera. sigui, és que sense ell, el problema és que sense ell, si algú que no fos ell hagués de gestionar la targeta del grup, Seria horrible. tètric. Seria horrible. Bancarrota. Uau. Va ràpida la targeta, no? Pots treure la targeta del grup? No, òbviament que no. Estàs loco, però... No sé, ets tu, bé. Home, clar. No, ni de conya. I en què gasteu més, normalment? Clar, amb què A menjar. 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 Bueno, Quan esteu a l'estudi i tal, allà... Menjar i festa. Ai, la Menjar i part. festa. Però la festa no la patrocina el grup, el menjar sí. Sí, això sí. Ah, vale, Vale, molt bé. vale. Coses amb sentit, no? Més Clar, el triple fa la gent diu, El shake. estan passant. Sí. Vale, molt bé. Anem a parlar una mica de l'àlbum, una mica d'introducció. Un àlbum que s'inspira molt amb la ràdio, que és una cosa que crec que a tots els comunicadors ens va funcionar moltíssim, que està molt ben pensat aquest concepte, i que està partint en 3 fases, que són Correcte, meravelloses. Matí, El tarda i la nit. Sí. Tot aquest concepte, a qui li va venir al cap? Perquè és una bogeria, eh? Estimat el Noel. Sí, Noel és una persona que treballa amb nosaltres. Explica qui és, tio. Que... Noel Pérez. Sí, Noel Pérez és una persona que treballa amb nosaltres, és part de l'equip creatiu, és el director creatiu. Sí. I va sentir el Bon Dia a Catalunya i ens va dir, no sé què esteu fotent, Reis, però teniu el concepte aquí davant i no ho esteu veient. I no ho esteu catant. Facto, facto. Sí. O sigui, estem parlant de que teníem Mama ho sento feta, ja. O sigui, Vale, jo això volia diguéssim que preguntar. teníem clara la introducció de l'àlbum. Sí. I és el que et dic, i ens va dir, tu, que esteu dient Bon Dia a Catalunya, tio, que hi ha més radiofònic que començar així. saps? El teu àlbum. Literalment, tio. I això. Va ser així. Clar, I... vau començar amb Mamo Sento que vosaltres sentíeu que era el hitazo, no? Que era la... Sí, anava o sigui, a el hitazo no ho sabíem. Sabíem que havia de ser la primera. Això Molt segur. bé. I ens costa posar-nos d'acord a nivell de dir, hòstia, tots tenim claríssim que aquesta és la primera que ha de Sí, sortir. I en veritat, Mau sí. que va ser unànim. Sí.
O sigui, va ser una decisió de la gent ho va sentir i va dir, ja està. Què més teníeu fet ja? És que m'ho sento no fa tant que està feta. Teníem Casa Nostra, Teníem Casa Nostra, Sense la Maig. Sense la Maig, és veritat. teníem La meva balada, teníem la Pili... teníem la seva balada. No, n'hi havia diverses. Home, Teníem cosetes. Anàveu ja fets, Teníem Tossuda per tu, sense la part 2. Què ha passat aquí? Mira, ja ho has tret tu, ja ho has tret. Bueno, cony. Ara xusma-la per tu. No era això. No, va, és conya. No, és el que hem dit abans, tio, de que Tu poses per 1 i per 2? Sí. La per 2. Guanyava la part 2. Tio. I era massa llarg per ser un tema. Correcte. Vale. Però sortirà algun dia? Vam escurçar. Ja ho veurem. Li podem dir Sí, així. no? Heu fet una mica el Bizarrap, la de saltar una sessió, la gent fa hype. N'heu feta, la màrqueting. Que a part 2 Home, és de cabrons. Clar, és de mal parit. Mira, a mi, ara que has mencionat Cosa Nostra... Casa Nostra. Casa Nostra. Casa Nostra. Casa Nostra. Casa Nostra és el Rau Alejandro. És veritat. Vale. Bàsicament, Està sí, és mono. veritat. Són els nervis, no, estan les cabres. Van tenir una mica la filtrada de que quasi no surt amb la Maig. Que es va fer i després es va dir que no. El Dini va estar a punt de xutar-lo. Sí, aquí fotem Què va passar? Volem saber què va passar. Que no és culpa meva, que no és culpa meva. No, collons. sí, no. No, l'únic que... Bueno, explica tu. Jo crec que... Jo crec que simplement intentàvem buscar la millor combinació perquè el tema funcionés i va ser com fer matemàtiques, tio. Vam estar provant equacions i vam estar provant merdes fins que el tema ens va funcionar. I ens va entrar com ens havia d'entrar. En tot moment volíem a la Maig dins el tema, simplement hi va moments en què es va plantejar que estigués fora pel bé del tema, no perquè... per ella. Ja, perquè ens vam començar a paranoiar molt amb els timings, diguéssim, de l'àlbum, la duració de la cançó. Vam començar a paranoiar molt del rotllo, hòstia, crec que és una xapa massa llarga. És que durava 4 minutets. Correcte, sí. I no podia La ser. cançó se'n anava 4 minuts. No podia ser. La gestió de timings és clau. Llavors, faltava com trobar el punt aquest d'equilibri entre nosaltres i la Maig, i jo crec que... I al final va arribar a port, no? Vam trobar. Sí, home, sí. Molt bé. Teniu pensat posar més gent a aquest àlbum, de col·laboradors? De col·laboracions? Col·laps. O veu sí que vosaltres ja en feu prou? No sou molt de col·laboracions? No, som una secta. Home, és que ells són... Som una secta, tio. És que és això. Són molts ja, tio. Som molts ja, tio. És que quan ets 6 polles és el que comentàvem. 6 titoles, tio. Sí. Quan ets 6 titolls ja costa més que... Tu vas avançant el tema i ja el tens mig tancat i dius, ara aquí qui cony és? Vale, Aquí? Si ja està el tema fet. persones per posar-vos d'acord. És un puto show, no? Brutal. Sort que entri ple a ficar en ordre i donar-nos... No, és tot democràcia, eh? Jo fico ordre en els diners. Sí. Ah, Hi ha una petita part de dictadura. Hi ha una petita... la dicta, No, perquè teníem... No, ens havien arribat veus de que quan cobràvem nòmines, AAA es feia alguna paguita extra. Triple! Lo teu és lo teu és... Què va. Ens cuida molt el nostre nen i sort d'ell, la veritat. Gràcies. Però... què estàvem comentant? Sí, que diu que són molts, Sí. Que com arribem a decisions. Jo, ho comentava l'altre dia, jo crec que ens hem curtit. Ja ens hem acostumat tant a la nostra audiència que ja ens surt bastant sol el tema d'arribar a conclusions. Us baralleu molt o què? Bueno, votem molt. Fem moltes votacions. També el guapo jo crec que hem tingut aquest àlbum és que, clar, com crec que ho va dir també el Bandam l'altre dia, que al ser parells, perquè clar, són parells, saps? Molt maco, això. Correcte, sí que és maco. En aquest cas, en aquest àlbum, hi havia el Noel pel mig també, que era com el que portava la part creativa, i moltes vegades qui desempatava era ell. Saps? Imagina't que ens quedàvem 3-3, saps? Pues clar, o li comences a menjar l'orella a un d'aquests perquè canvi l'opinió, o estàs jodido. Màfies o res, És el conclave, això. Alguna vegada he tingut algú us ha proposat una col·laboració molt totxa i heu dit que no perquè us sentíeu més còmodes amb la vostra secta? això mai. No. Publis, no? No, jo també. Alguna publis. Bueno, sí. Jo també et diria que des de fora es veu, i vosaltres mateixos ho heu dit, es veu un cercle molt tancat. Sí. Es veu una cosa molt... És que és una família. Sí, no? Molt maco. I és maco de collons, però jo crec que des de fora també a la gent li costa com realment dir, hòstia, vaig a proposar coses tal, però perquè nosaltres també hem fet que sigui així, no? Sí, 100%. I ara estem, amb tot el que hem currat aquest àlbum, estem obrint mires, tio. Estem intentant anar un pas més endavant No, és una boixeria. i començar a parlar amb la gent. Us esperàveu aquest feedback de l'àlbum? Perquè ha estat un bon feedback. Sí, no et mentirem, sí. O sigui, sabeu que era una, Sí, sabeu que era una passada. 100%, jo... Sí. Jo, el meu, com la meva targeta de dir això és un àlbum maco és quan inclús després de
mescla i màster, que ja t'has escoltat les cançons, cada cançó, més de 3.000 cops. És una barbaritat. 100 cops. Si després me les segueixo cremant com un fill de puta... Això vol dir que molt bones. Vol dir que són bones, vol dir que són bones. Sí, sí. Doncs mira, a mi també m'agradaria seguir parlant amb el tema de les celebritats que apareixen catalanes i que vale. Acollir. De fet, la meva preferida és en Jaume Creixell. Jaume Creixell, duríssim. L'has trobat, Ateteo i Caliu. l'has trobat. Molt dura. I ningú l'ha mencionat i és boníssima aquella. Vaig riure tant. És que el tio és la cabra, aquest tio, eh? Però aquest és molt bo. Amb Creixell, aquell home que parlava de futbol, que és superculer. Aquest La batalla em faig monja. Aquest. Aquest era una llegenda, tio. Aquest era entrenador al Mataró. Ara flipareu. Sí. Aquest tio va ser entrenador del Manlleu, no en som nosaltres. Sí, Jaume Creixell va ser entrenador del meu pare, bro. Ah, sí? Sí, si no m'estic equivocant. Duríssim. Clar, és que Jaume Creixell és una llegenda. És una llegenda, Mai sí. abandonat. A sobre ara està a la ràdio liant-la, petarda. A sobre vacila el Barça a vegades. Sí, no. Bueno, Hi ha un vídeo que està per YouTube, que és la risa, que se'n va uns aficionats de no sé què. Diu, a vosaltres 4 fills de puta us espero fora a la sortida. Cap de vosaltres té collons a esperar-me fora. Duríssim, tio. algun dia es morirà d'un infart. Entesos de papers. Entesos de papers o no? Vale, doncs, en totes aquestes celebritats que apareixen, hi ha unes que em vaig sobtar molt, i bé que tothom està molt sobtada d'una aparició, de 3 noies conegudes com Can Putada. Sí, Com molt és que es majes. vau colar allà? Putades. Bé, Putades. perquè és el que et dic, o sigui, vulguis o no, al ser una ràdio, diguéssim, el que estem intentant transmetre, també entren comunicadors, saps, d'aquí a Catalunya, i vulguis o no, si estàs posant a Jordi Basté, estàs posant a Tomàs Molina, són generacions que normalment són rotllo pureta, saps? I també també volíem posar, diguéssim, a gent una mica més jove que... Com la Juliana, Can Putada... Clar. Sí, He escoltat queixes, eh? Com que? S'ha queixat quan... De què? Bueno, perquè hi ha molts comunicadors. Hi ha gent que s'ha mossegat les ungles. Sí. Home, perquè vau triar gent molt... El Basté... Bueno, En Ricard es va suïcidar, quasi bé. En Ricard... Vinga, va. En Ricard és un putes, tio, que ens coneix el programa i després... Sí, també. Sí, anirem. Sí. Sí, amb tot l'amor del món. No, però que al final també, vull dir, que buscàvem el que heu dit vosaltres, com aquesta sorpresa de dir Què fa aquí aquí? Què pinta aquí? Perquè com s'ha arribat a donar com el vincle, saps? Per mi, hosti, és Tomàs Molina, bro. Tomàs Molina és Tomàs Molina és un dels El capo, tio. És un personatge, en plan guai, però és un personatge. un personatge. Tomàs Molina, tio. Com veu fer? Va ser el més fàcil de... Va ser el més fàcil. Calla ja. Sí, no. Que s'anima en un moment, el tio. S'anima. Que li va. Doncs aquest, l'arribem a apretar una mica i ve d'after amb nosaltres. Hola. Tomàs Molina per mi és prime, eh? Quina edat té? 60, potser ja? No, home, no. 60 no té, 60 no té. Quanta? Joder. Està jubilat. No creguis, eh? No Està jubilat, en Tomàs Molina. Ja. El van jubilar una mica. Busca, no sé El quants van anys jubilar una té. mica. Vale, canviem un tema radical. Sí, i tant. Germans, sou fantàstics. El fet de ser germans a vegades també provoca que hi hagi discussions molt importants. 61 anys. 61, què? Mira, ho he dit, eh? Tela. L'he tirat el facto. Però ho sembla. Correcte. Hòstia, ara m'ho ha deixat una mica col·locat, eh? Tu t'esperaves, això, eh? La cosa és, entre germans també hi ha enveges. Sí o no? Enveja sana. Enveja sana. Enveja sana. Bueno, aquest és un concepte estrany, de l'enveja sana. Sí, no t'agrada, Per mi no és ni bona ni dolenta. Per mi és enveja, al final del dia. No, Depèn de com te la prenguis. Hòstia, però... Depèn de com te la prenguis, per mi. no. Però per mi no és enveja sana. La Bueno, cosa... digues. Es va crear enveja quan el Kid va fer aquest com EP No. per si sol. Perquè a tothom ens va sobtar tant. Zero. Van dir, Ja va ser un "Ui, orgull." Què va passar aquí? Va ser un orgull. Però tu et vas Sí, dir xitxar. sí, Com va anar? és Vas dir que- xitxar i vas dir xupar-lo. Et venia de gust. No, Explica. Jo feia molts anys que volia plorar. I Vale. al Les contrari... teves balades. Al contrari, Sí, ara, baladetes. Clar. Èpiques. jo els hi vaig proposar a ells i van ser els primers que van dir endavant. Claro. Sí, al revés. Surt a jugar. Et diria inclús que tu et vas arribar a plantejar de no treure. Sí. Pues imagina. Però et feia cosa o què? Bueno, El treure. per mi era complicat, va ser una gestió complicada. T'he de dir que ha sigut el projecte més bonic que he fet, però és que en tot moment ells tenien claríssim que jo l'havia de treure i que no hi havia cap mena de problema en això. I al principi ens el tenia amagadet, eh? Un rotllo... No escolteu res, que avui que sigui sorpresa, no sé què. Preparat, no sé què. Estaves cagat de dir-los a la penya que volies fer això. No, amagadet de que no ho podíem escoltar. Vale. No ens deixava escoltar-ho. Per què? Feia cosa. Incòmode o què? No. No, volia fer el farandoleo d'una mica quan ja ho tingués ben macat a títol. Exacte. Volia crear hype. Assentar-me amb ells, Tirar-se-les. assentar-me amb ells, obrir una copeta de vi i comentar-ho tot. Sí. I vau flipar quan el vau
escoltar? Molt guapo. És per flipar. És una Jo et dic, també t'haig de dir que jo ja el vaig anar escoltant. Rotllo, quan ell no s'enterava... perquè jo... No, perquè jo com vivia amb el Joey, a mi el Sí. Joey a Ah, vegades Joey per la nit em filtrava, deia, tu, escolta't això, i m'ho escoltava, tio. El Joe era una mica l'esnit. Sí, les nits a l'EP. Clar, aquí també ve la pregunta. Tota la lletra la vas fer tu o algú va ajudar? Tot és Tot cosa seva, és tot cosa seva. Cor més català. Que és el Romeo Santos català. És el Romeo Santos. Què t'esperes, tio? Exacto. Perquè si no estic mal informat, la noia que també va dedicat una mica a tot aquest àlbum, encara treballa amb vosaltres, encara, no? Sí. Però això qui polles m'entén? Que parli ell, que parli ell. Com pot ser? Vosaltres flipeu, no? Jo què sé. No, flipeu no. Per mi és que ell flipa. Però com ho cardes, això? Com ho gestiones? Com tu muntes tot això? Tu, què vol dir aquesta cara, tio? Ara es treurem a la... És la... no? És la millor. És la... O sigui, aquesta dona... Ells la coneixen. Ja saben com és l'altra. És la jefa, és la jefa. No hi ha cap mena de problema. No. És més, jo vull que segueixi allà. Molt bé. Bueno, és que per això segueix. Sí, bueno, és que si no volgués... vol. Si no volgués... No, dic, i ella de moment també, collons. Vale. 100%. Que si ella tingués ganes de marxar, té la porta oberta, sempre i quan ens ho comenti. Sí. Home, sí. Que ara diu un bo de fum. És que No. a mi em dediquen a aquest àlbum i me'n vaig al cel. És que no queda ni el grup, me'n vaig al cel, literalment. Jo vaig pensar molt, ha de ser la polla que et dediquin un àlbum. Home, un àlbum, cabron. Un Cago àlbum. en Déu! No és fàcil. Jo em llevo un dia i una paia m'ha dedicat un àlbum i Però i ella què et va dir? Va dir, uau, què ha passat aquí? estem entrant en terreny pantanós, següent. És el que anava a dir. Depèn de la situació, jo crec que no mola tant. Depèn de com estigueu. Depèn de com estigueu. Són etapes. Va. Correcte, clar. Sí, Són etapes. La qüestió és Va funcionar? que està aquí, Molt bé. Ets un picante, tio? Dos collons, molt bé. Dos collons, Ets un tio picant, Vale. Va, vull acabar una mica el tema. Amb un altre tema picant, que a mi això em funciona molt, és una cosa que fantàstica. Últimament, se us ha vist també molt als concerts, molt catalanistes, molts discursos catalanistes, visca el català, visca tot. hòstia. Tots teniu la mateixa ideologia política? No. Uau, és molt bona, Pau? Clar que no. Però és part de la vida, també, vull dir. Correcte. Vosaltres segurament no penseu igual amb certs temes i no passa res, o seguiu sent amics, seguiu sent germans i és el que hi ha. No soleu parlar de política, doncs, a 31, què? Sí, però quan hi parlem La risa. sempre hi ha... Sí, és bastant clar. La risa. Sempre hi ha... Es lia, no? Bueno, no s'acaba de liar, però sí que es nota molt, diguéssim, les dues diferències, saps? Es nota molt de que, collons, els que som catalans som molt catalans, ens agrada molt la terra, i els que no ho són catalans, estimen Catalunya, però d'un Ens altre... estem convertint. No, t'he de dir I els hi mengem el cap. No, els estem educant, però estan educant, bé. t'he de dir que una cosa no és excloent de l'altra, que quan tu ens has parlat de feu discursos catalanistes, estem parlant a nivell de llengua, de cultura... Sí, com a nació. Clar, nació. No culturalment. té res a veure amb política. Exacte. Sí. Perquè hem barrejat les dues preguntes i una cosa no... No treu. No, és totalment diferent. Nosaltres explodem de la política, però és que no ens aporta res. Si el que vols saber és si tot el grup, el que s'expressa a l'escenari sobre el català i la cultura catalana, si tot el grup està en aquest vaixell... 100%. Clar, perquè és el que ha dit ell, Molt bé. són les terres. Clar. La terra. Correcte, és la terra. Ja no estem parlant d'això, de partits polítics. No, Parlant de... terra. Estimar Catalunya. És estimar Correcte, Clar, tio. Catalunya. Que maco. 100%. I això... Maco, és maco, tio. Doncs un aplaudiment. Fins aquí l'entrevista. Vamos! Molt ben sortit. Duro. Passa-li, Charlie. Jo compartiré, no com tu, Arnau. Nois, Charlie Wilson. avui m'he adaptat una mica a la meva secció perquè sou cantants, vale? I la idea és fer, que crec que ho heu fet algun cop, potser, que jo us diré 10 frases de música catalana de diferents artistes Vale. i després m'ha de dir si és real o és fake. Vale. Si me l'he inventat. A mi em pilla d'aquí. Anem per la primera. Ja et suplim nosaltres. Anem a jugar. Me àvia no va poder estudiar català, però jo ho vaig fer per ella i arribaré a ser capellà. Això té una pinta, Pau. Barrote, Això té pinta Pau, no? O algo, No, Peu no, bro. És massa catalanista. Dami? Sí, Dami, sí o no? L'has provat? Que duro. Tot fan, Tot fan, No, m'ha de dir si és real o fake. Vale. Bueno, si és que és del Dami, és real. La capellà... Sé que comença així, perquè em sona molt al principi, jo et diria que no és real, però perquè no acaba amb lo de capellà. Bueno, Afegim una cosa. Puntueu també la barra. La barra, què et Sí, sembla? nota de la barra. Per mi, La pots repetir? Sí, Llança la me barra. àvia no va poder estudiar català, però jo ho vaig fer per ella i arribaré a ser capellà. 3. És que la del capellà al final no pinta res, bro. No ho sé. Jo et diria, diem fals. Vinga, va, fals. El capellà, no té És sentit. fals. Oh, molt bé,
Sí, començava així, com has dit, però jo vaig modificar al final. Al final, no? És que el cap allà sonava raro. Sí, era com raro. M'arribes a dir que és Lil Guiu i encara et deia... És raro. Va, anem per un altre. Bons catadors aquí, Ni pasta ni joies, ja no em queda res, només queda tocar-me quan sonin les 3. Hòstia, aquesta... Barrote? Per mi un barrote històric. Això són A bars. veure, s'ha de dir que és barra, s'ha de dir que és barra. Charlie, no hagi creat barres. Però, clar, ho puc crear jo, no? Barrote o facto? És barra, és barra. És Canta-la, branquilló, però... Ni pasta ni falsa, joies, tu, ja no em queda res, només queda tocar-me quan sonin les 3. És que això de les 3 Podria una ser mica real, random, però podria ser res. Jo dic real. Jo dic real. Sí, real, va. Sí? Cal donar. Real, si l'hagués fet jo. Oh! Era falsa, no? Era d'en Lil Dami també, al principi, però jo vaig dir, amb què puc rimar? Pues tocar-me les 3. Ah, molt bé. Vale, molt bona. Molt bé, Charlie. Segurament l'has millorat i tot. Pensant en 100%, segur, tio. Pensant en penis. Sí. Per això Vale, deu un ser altre. real. Més. Escolta'm, amic, et toco el malic, mac, mec, mic, vivim per la nit. Què va, tio? No existeix, és impossible. Què és, tio? És la típica vaina que ha dit algú. No. Ha de ser una barra molt ràpida, perquè això dius lent i quedes com un primo, bro. És una mica ràpid. L'has de dir molt Ah, ràpid. la gràcia és que no entono, perquè si no Clar, seria clar. fàcil. Jo et dic falsa, tio. Això ha de ser fals. Jo et dic real. Sí, és que no sé, tio. A mi jo estic flipant, bro. Pobre, tio. Vale, fota-li falsa. Però per estadística de tocar real. Ha de tocar real, ja. Sí, no pot ser. Vale. És real. Real, o De qui? Són de Teaching Pitching. Vosaltres... Mira. No siguis Jesús que no et posis ferruca, veus? Era el rotllet. Era el rotllo. Tio, feia molt de temps que no sentia el seu nom, tio. És que a mi m'encanta. Saludo, és aquí. Amb aquesta ajuda, se n'ha donat a No ho sé, jo me'ls vaig trobar, tio, fa no molt l'any passat, tio, per allà a la Costa Brava, tio. Estan vivint la vida, no, aquests? No ho sé, Estan tio. ja... N'hi ha algun que s'ha dedicat més per lo cantant, però s'ha separat del grup. A mi m'encantaven, tio. Hòstia, però veu pillar l'època, vosaltres? Sí, no? Molt poc, eh? Hòstia, és que fa molts anys, d'això. Jo me les sé totes, quasi. tu, era. Fan com 6, 5 anys, per allà. Va, anem per un altre. Sí. Va, les tinc comprades, una VIP a la discoteca amb una ampolla i 2 paves. Les tinc comprades. Bueno, bro, potser era... No sé. No, això és fake. Això és falsa. Això és fake. Aquí a Catalunya... El guater d'aquesta barrote. Ningú diu això aquí a Catalunya. Ah, Tu veus? És del Lil Dami, també he adaptat al final. Ah, vale. Perquè riu amb paves. Fàcil. Sí, ets molt fan, tio. Ets molt fan, tio. No escolto, però dic, aquest tio segur que té barres així, saps? Que pugui jugar amb ell. Molt bé. Sí. Molt bé. Vale, 16 jutges d'un jutjat fumen porros al terrat com un puto condemnat. Això és real, Això és real, sí. segur. Tu creus que sí? Sí. Vinga, va, real. És real, aquesta. Duro. Aquí, d'aquí? Pitxin. Hòstia. Un altre, bro. Aquests tenim bona... Va buscant el més fondo de tot, eh? Sí, el puto iceberg. Te'n recordaves d'això o has tingut que buscar? Sí, aquesta no m'agrada tant, la cançó, però... Ah, bueno, però... No la coneixia, sí. Molt bé. Sí. Vale, tu ets la més experta en enredar, però més ho ets en mamar. Aquesta és falsíssima. Tu ets el més expert en radar, això no és... Això em sona molt a mi també. No, què dius? Bueno, pots ser. Amb què has dit? Tu ets la més experta en radar, això d'aquí. Segur que us sona, Segur que us sona. No, però bueno, òbviament... Tu has canviat al final. Tu has canviat al final. Canviat al final. Vale, això no és així. Li han canviat els finals amb guarrades. Amb guarrades, amb... A saco. És de la Muixca, aquesta, no sé com era, la manipuladora, crec. Manipuladora. Sí, que diu al principi i jo vaig canviar al final. Molt Vale, bé. un altre. Com canvia? L'has destrossat, tio. L'has destrossat, 100%. Aquesta em va saber. A la Musca li sabria. Sí, a la Musca també li sabria. Va saber. Espero que no. Carles Semana, perdó. Perdó, Muixca, si m'escoltes. Vale, en Teo ja no va a l'escola, es fot un roncola i es ve a la cova. Aquesta ja la sabem de qui és, també. És veritat, aquesta. Aquesta és molt bona. Sí, Xescopera, no? Sí, deu ser algun d'aquests, Sí, aquest. Molt bé. Vale, queden 2. Els tetes ja m'ho deien, prepara el terreno, ja arriba Nadal i jo puc ser el teu reno. El teu reno. Ai, però no ha ni rimat aquesta. Sí que rima, bro. Reno amb què? Amb terreno. Reno. Mare de Déu. Podria ser de dins l'àlbum dels Roots. Bueno, pel Nadal, però... El del Nadal, dius? Ho dic per la barra de Nadal, perquè no em sona de cap. Podria ser el teu reno. Fals, és fals. Fals. Qui cony és un reno? Qui cony rima terreno? Sí, qui rima terreno amb reno, bro?
Jo. Veus, pues ja ho ha dit tot. Aquesta era de la música, també. Era de música? Sí, sí. Què dius? Deia terreno i després deien els tites ja m'ho deien. Ah, no, els tites ja m'ho deien, però van al terreno i després l'altre ja arriba al... Molt bé, Charlie! Va, pitis! Bro, aquí mano jo, bro, és la meva. Carles, voler ser un reno és tremendo. Qui vol ser un reno? És raro, bro. Vale, va, segueix. Última. Quan venen noietes a casa, jo tallo el bacallà, em foto un cubata i em foto a ballar. Això pot ser real. No, Tallo el bacallà segur, bro. em foto un cubat i em foto... No hi ha ningú Ja, és raro, cabrón tio. com per rimar els que et foto. Però Fota molt, ara em diràs que sí que és És raro, però és real. Sí, sí. D'aquí és? Pitxin. Joder. Acció patrocinada per Kitty Pichi i Charlie. Jamonero. Bravo, Charlie! Vinga. Qui va? Vas tu? Vale, jo soc jo ara. Bueno, bàsicament venen preguntes ràpides, vale? La resposta pot ser com vulgui. Són preguntes ràpides que acaben allargant-se, però bueno, suda. Vale, així que Has sigut picant? he sigut picant. Sí, m'he anat a passar una miqueta. Molt bé. Però bueno, jo crec que és molt aquest flow, no? Sí, tu tira. Vale, comencem. Juliana Canet o Tomàs Molina? Espera, la intro? Ara. Juliana Canet o Tomàs Molina? Juliana. Juliana 100%. 100%. Sí, és la millor, t'ho juro. És pana vostra. Sí, el curro que s'ha marcat aquests dies amb nosaltres és de puta mare. Nosaltres ho hem comentat venint i hem pensat que diríeu Tomàs. No, No, Pensa que... Canet, Willoy. Sí. Bueno, i que està fent bona publi també, ha fet publi. No, és la millor, t'ho juro, s'ho ha currat El molt. videoclip veu estar moltes hores gravant allò. Moltes. Bueno, i tu què porta la Juliana? Van ser 3 dies, però... 3 dies a saco. Al saco. Que guapo, tio. Uau, que- Vale, millor cubata. Whisky cola. Rocola. Jo sóc clàssic, tio, jo un gin tònic. Gin tònic. Un clàssic. És que és el tutor, bro, és el tutor, ja se li veu. És el que hi ha. Qui és el que va més catxondo del grup? Qui és el que va més calent? Guarro. Entre jo i el Joey, no? O què? Va, tapa. Jo i el Joey. Vinga, va. El Joey té nòvia, tio. Ja, és que té nòvia. Això és com la borsa. Hi ha Hi ha hagut èpoques de tot, sí. Hi ha hagut fluctuacions. Sí. Ara mateix, potser jo. Següent. Perquè tema dones, o qui està amb dona? Però aquí té... Ara mateix El està amb Joey. dona el petit Joey. I ja està. I ja està. Ja està! Així formal. Déu, quina puta por! Quina barbaritat! El grup de la mort. Va haver una època que tots teníem parienta i totes les parientes eren amigues. Sí. No feu molt. Hi havia grup de WhatsApp. i Fent tot. una fama, Sí, ja veus. Encara era més família. Una fama, Era... Sí, però s'ha acabat. S'ha acabat. Va acabar ràpid, Van caure totes de cop, perquè això molt tip. No, van anar caient, Un més una, el següent l'altre... Sí. I el grup, el de les dones, el grup de WhatsApp, creu que... Tenien grup. Sí, el que no sé si s'anaven traient i posant, perquè... Jo crec que Què dius? Jo crec que hi havia la mà, hi havia l'advocada del diable, alguna que anava com xutant. Advocada del diable. Bueno, L'advocada del Devia ser la diable. teva, que tu has dit que era la jefa. No, però no estava al grup, La més la que primer va marxar. Ai, Hòstia no. puta, que dur. Que dur. No t'ho mereixes. Va. Això que ens fa una... que ens fa una balada, ara. Vale, va. Millor festival de Catalunya. El què ha dit? Millor festival de Catalunya. Cruïlla. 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 Quin? Cruïlla. Cruïlla. Val. Sou de sexe salvatge o sexe romàntic? Les dues combinades. Molt bé. Molt bé. Molt ben Depèn dit, del tio. moment, no? Molt ben dit. Res, ha canviat de ritmes. Estic d'acord. No sé si ho diràs per música o sense música. Música sense molt bé. I en música vostra... Fer el sex. No, música nostra no, tio. És raro, És raríssim. Carla, no. Està fornicant i cada cop... Jo te soy sin... És dur, tu. Però hi ha altres artistes. Jo era molt de música i vaig deixar de ser. Ara m'agrada el silenci. Sí. Bueno, el silenci. No, el silenci. Bueno, sí, El soroll de l'amor. Exacte. El soroll de l'amor. Molt bé. molt romàntic. Sí, també podria ser cantant. Molt bé. Vale. Grup de música en català que no diré que us caigui pitjor perquè heu tingut algun mal rotllo en un passat o actualment, no ho sé. Saps que... Sí, és que mal rotllo era amb ningú, però perquè és el que et dic. Ens la pela tan absolutament tot que... Però que aquí et diria, algun qui no acabem d'estar... No sé, o sigui, hi ha molta penya que no tenim química amb ells. No tenim penya. Sí. Clar, amb qui no Clar, fem o sigui, mal rotllo com a tal amb ningú, evidentment. O sigui, ja sabeu què és la nostra família, saps? Flashy, Musca... És això. Sou la ganga. Tot el que, és un cant. Tot el que estigui fora d'això ens hi portarem millor o pitjor. Però... Sí, però... Però no som família. Però vosaltres sou de... No sou d'un ja. Perquè hi ha una guerra oberta, però és que sou més, en plan, un team més Flowers Ockers
O més cap a l'altre team? Què és l'altre tip? Més de tired. Perquè no he llegit Hòstia, No, Per mi hi ha una guerra oberta. saps el problema? més música, Jo més... crec que la guerra sigui oberta perquè Ocas i Ficaflau és una relació perquè és la mateixa discogràfica. Correcte. Exacte. Llavors, Clar, no, per això diu-lo a les dues bandes, jo saps? és que jo soc molt d'Ocas. Clar, Ocas, jo l'he descobert amb l'últim disc aquest, el Fruit del Deliri. Va, calla, que no sabia res més d'Oc. No. Bueno, la de la gent que estimo, tal, però... Jo és que no consumia música en catalana. I aquest àlbum em va molar, que flipes, Molt bé. tio. La veritat. Llavors... Volaria una col·labo, eh? Home, no, com? Si es retiren ja, no? No es retiren? Bueno, Sí, crec que es que retiraven. han de fer l'últim àlbum. Jo crec que farà per una Contracte. final estaria guapo, una collab. Bueno, Josep B. En Josep. Amb en Josep, en Montero, que canti allà una Correcte. miqueta. Vale. Alguna vegada heu pensat en desaparèixer? I deixar enviar-ho tota la merda? cada dia. No, hi ha moments que es compliquen les coses, però de veritat, de pensar-ho de veritat, No. mai. Hi ha hagut un any de crisi absoluta. Hi ha hagut un any de sí. estem enfonsats, vull dir, no aixequem cap. Sí, va ser molt dur, va ser molt dur. Qui va ser la persona que va... O va ser una cosa, O va ser Sí, no, va ser la transició d'estar en una discogràfica amb ser independents, saps? Allà sí que ho vam passar malament. Uau. Sí. Molt bé. Canvis, tio. Canvis, sí. Vale, relacionat amb això, posició sexual preferida. Toma, que ben relacionat. El cowboy. El cowboy? Quin és el cowboy? El helicòptero. No, hòstia, no sé el que és el cowboy. No, Sí, tio, ara ell és el cowboy. La tia a sobre, no? La noia a sobre, la dona. Ah, vale. La dona a sobre i mirant els ulls. Oh, Els ulls. El cowboy. Fa soroll de cavall? No. que polles, tio. Això s'ha fet, aquesta merda. Ja, tio. Però per què? Això és un cavall. Va, següent. Espera, els altres. Tio, jo soc un tio... Clàssic. No, clàssic no. Jo soc un tio serio. Un tio serio no parla d'aquestes coses. Bro, clar que sí, no passa res. No passa res, collons. Home, va. Com el cowboy, però al revés. Epa! La cara... Sí. Reverse Cowboy. Sí. Jo una mica de tot. El que em diguin, Jo sobre mateix. On em posi, sí. És que jo soc d'aquests on em posi. Deixa'ns manar. Un jugador Puc adaptar fàcilment. Sí. On sigui. Sí. I el més marrano de vosaltres, té una pinta marrano, ell. Aquest flipa, eh? Sí, aquest flipa. L'he fet arreu. Ja ho diu les cançons, eh? No em parli. Ja, ho diu les cançons. Estem anant una mica... Ho diu a la cançó, l'Alefa. Sí que ho diu. Sí, lo de l'Alefa. Sí. La torrada, sí. Existeix. M'ha trencat. Vale. Vale. Cosa més estranya que us han enviat per DM. Jo havia pensat que us han enviat algun cop uns nudes o alguna cosa així rara. Hòstia, jo sempre recordaré quan em van dir que em volien posar mirant a Cuenca, que vaig pensar, tio... Sí, a més, va ser cap al principi, em van dir com, tu, Kit, et posaré mirant a Cuenca, i després vaig estar reflexionant i vaig dir, merda, que em poso jo 4, saps? Clar. Per un moment va ser com, dios, m'estan tirant la canya, però després vaig dir, no, m'estan sotmetent, que és diferent. Sí, no mola tant, eh? No mola tant. Els dos esteu mirant cap a Cuenca, però potser... No sabem qui està a Com Cuenca. fas dos mirant cap a Cuenca, bro? No, bro, a la mateixa direcció. Clar. Això és un puto consell de savis, ho veus? Sí. Deixen el... No, estan arreglant. Això és l'Osona. Stoner Times. Som, bueno, filòsofs. Vale. El lloc més estrany no heu practicat, bueno, sexe, un altre cop sexe. Sí, tot el rato. Normalment no hi ha tant sexe, no sé què ha passat. A follar. No sé, és que en teoria estan més barrejats perquè aquest cop m'he enxitxat, no sé. Hi haurà apartat de drogues? Sí, no. Que bé. no? Que bé. Que comença. Està aquí. Lloc divertit, això, al final és O sigui, ens ho has preguntat? Qui Sí, ens ha Ens ho ha preguntat. Lloc més estrany? Varis, eh? Un tio Varis estrany. estranys. És que Que diguis- em venen cap els del Van Que acabis de Damme, tio. follar i- No, però clar, no, que jo m'haig de callar, joder. Que acabis de follar i diguis, no pot ser. El camerino segur, algú de vosaltres, no? Però com vols follar un camerino de 6 paus amb ballarines? clar. Impossible. Per la gent... Ei, Jo crec que hi ha algú. Bueno, sí, és el tinc un gust tu. col·lega. No? Tinc un col·lega, no? No. Ja serà ja al final de la nit. Perquè... Arbustos, què més? Arbustos, és Algun arbust segur, tio. Molt bé, valents. Sí. Jo, tenis Sabadell.
Que específic, tio. Però no diguis el lloc concret, tio. No diguis el lloc. Tenis Sabadell. Ho veuran els del club. Està bé, tio. Que no És que és el meu gimnàs. Clar, és que és És el meu puto gimnàs. el seu gimnàs. Fatal. Bueno, patrocinat. Ha concretat el lloc, pot ser a la pista o a qualsevol lloc. Home, la pista de tenis no crec que ho hagi fet, però... Seria una puta marranada, no? Home, sí, serà una marrada de l'hòstia, però bueno. Després em vindrà el Richie i em dirà alguna cosa, tio. I acabem? Unes escales. Unes Oh, escales. Escales del bloc. Sí, del bloc. Ara dirà, de bloque. No vam arribar. És allò que vas de follar i dius, què hem de fer, bro? Bueno, que estàs molt apurat i no arribes, no? Potser. Dius, pa què esperar? Molt bé. Molt bé, mentalitat, clar. No esperar. Molt bé. Millor creador de contingut en català del moment. No val Juliana. No, que va. Me l'has tret. No val Juliana, ja ens No ho val dius. Juliana, perquè... Jo t'hagués dit la Juliana. Perquè la Juliana és més comú... Bueno, ella té un contingut. Sí, A mi el que em fa més gràcia és el Jan, tio. Em fa molta Jan Wright. gràcia. A mi el Jan Wright em fa molta gràcia. Sincerament, m'agradaria conèixer el terreny perquè estic molt perdut, no? No conec a quasi ningú, llavors... No. Però seguiu tendències i tal, rotllo TikTok, tal, o us la pela més? Però hi ha algú que és jo... Sí, aquest consumeix a saco, de TikTok. Sí, Molt, però Saco. com... Jo consumeixo molt TikTok, el meu algoritme Clar, després. és això. Preguntes pel català, Clar, no et surt res en català, no? em surt poca cosa. En Jan, poder, no, doncs? A mi el Jan, jo em harto, tio, t'ho juro. Cada vegada que jugo al Barça, jo em miro les seves històries, tio. Són la risa, tio. És un cabró. Són la risa. Perquè no intenteu mai fer trens a TikTok o què? Molt dolents nosaltres amb el Som TikTok. molt dolents, tio, amb el TikTok, és el que diu ell. Pensa que a la que un intenta tenir una miqueta d'iniciativa, els altres es riuen. Sí, Bueno, els folleu. ens tallem les ales, tio. És horrible. Tallem tot el rato les No putes poseu una ales. idea i us mireu i dieu, per què? No remem a... No. Joder, heu de moure la caderita, no? Una mica. No? A vegades el que passa és que ho fem, diem si ho podem penjar, alguns diuen que no i ho pengem igualment. Sí. Som així. No, Aquest, el de darrere, i aquest estan molt sonats. Bueno, perquè diem, us sembla bé i diuen, bueno, amb imaginació, no? Molt bé, sí, clar que sí. Poder funciona, això. Per vosaltres, jugadors, ben fet. Exacte. Gas. Vale, algú, l'últim cop, no, perdó. Algú del grup ha plorat per amor aquest últim any? Aquest últim any jo no. Tu potser, no? No. No? No, jo he plorat molt, per amor no, però... Hòstia, fa bastant més dies. Hi ha una miqueta, però no. Sí, Una miqueta... L'any passat, bueno, clar, és que estem al 25 l'any Sí, passat. estem al 25. Clar, ara els cors estan reconstruïts. Els cors estan... Sí, estan bé. Ui, Què? ha fet... Què he dit? No. Pregunta, no? Ets el millor, Ets el millor. Que heu de parar 5 anys de fer música o que us cardin els cuernos. Joder, tio, no tenen res a veure. No, absolutament res. És un divertit, tio. Que em fotin les banyes. Així tindràs més per escriure, bro. Tindràs lletres, tindràs de tot. Això és vital. 5 anys són molts, T'ho juro, va Bueno, molt bé. després tornes més fort que mai, clar. Ho deixes perquè t'han quedat els cuernos, uau. No, tornes èpic. Literalment totes les seves cançons són això. Sí, és veritat, que són molt així. Però ara t'ho llenço perquè jo et diria que et fotin les banyes no és tan dur com fotre-les, però ara t'ho pregunto a tu. Tu què creus que és pitjor? Jo sempre ho he dit que jo prefereixo que me les fotin. Jo mai posaria... És que no tinc de collons. Tu i jo estem a aquest barco sols. Jo mai, perquè jo prefereixo que siguis el bo de la història, tio. És només per ego, no? Per ego, per por. Jo sóc la cabra amb els... No, se'l veu un bon xaval. Jo prefereixo... Però no Què em implica... veus, cara mal parit? No, tens cara bon xaval, tio. Bon xaval. Tens cara maco, sí. Però que no som... És que Catalunya... És que... Arnau, bro, el que et cregui tu les banyes no implica que tu siguis el bo, bro? Ja ho sé, bro, però prefereixo que em diguin... No, prefereixo que em diguin... Et van quedar les banyes com passa, ets un cabró i li vas quedar les banyes en aquesta. És que jo no podria, bro, és que no podria. Clar, vale. Relacionat amb això també, quin és el cop que he cobrat més per un bolo? Toma. Això no és... Què t'hem de dir, la xifra? No, quin és el cop que he cobrat més, rotllo, una forquilleta? Una forquilleta. El que vam generar més va ser el Sant Jordi Club. El Sant Jordi Club. Autoproducció, tio. Sí. Allà una TT. Deu dir, fem un Sant Jordi Club? Vull dir, teniu claríssim que ho rebentàveu, no? Bueno, vam fer una mica a lo loco, la verdad. Sí. Però va anar bé. I vam fer sold out. Vam tirar el trompo. Sí. Joder, molt bé. Creieu que esteu en el vostre prime o que ja ha passat el vostre prime? És que hem dit abans, que aneu generant primes. Hem tornat al Prime, jo crec. Aquest diferent al Prime, concepte però... és una mica de toi, en el sentit de que... De toi, Noi.
Ara és aura. No, perquè crec que... No, perquè sempre ens passa el mateix. Nosaltres considerem que estem al millor moment perquè creativament... Però la penya, potser no? Ja, és lo de sempre. És relatiu. Jo sé que la majoria de gent dirà no, Sincero hi havia Prime, a Nens del Barri hi havia Prime, doncs sí, allà hi havia Prime, cap problema. Allà hi havia Prime. Sí. Vale, perquè si us haguéssiu de casar amb alguna cançó de tota la història de 31 Fam, quina seria? Que dieu, és que em caso amb aquesta cançó. Ho tens claríssim. Tu diràs Nens del Barri, no? 3 cases. 3 cases, eh? Ah, casetes, que cabrón. Nens del Barri, no, jo pensava que diríeu Nens del Barri, eh? No. Perquè la més patada és Sincero, no? La que té més views i tal. Sí, encara? Sí, Jo avui ho he mirat i tenia 17 milions. Que m'han caigut els collons al terra, que I flipat. a part s'escolta fatal. O sigui, és un tema que tu escoltes i sona molt malament. Bueno, esteu molt pobres, esteu molt Bueno, clar, pobres, era al principi. si era dels primers temes que vam fer. Sí o no? Sí, efectivament, tio. 17 millonacos, tio. Quina barbaritat. És una bomba clar. Molt bé, molt bé. Jo entenc com la gent li agrada la música que sona tan malament, tio. T'ho dic, bro. És que jo deia, és que és molt pobre, però perquè era al principi. Sí. Literalment. També mola aquest flow, també. És que al principi... Però a quina cançó més, vosaltres dos? És que... Jo ara et diria la meva, la que farem amb tu. Clar, és que va per etapes. Clar, te la diria pel moment És vital. tremenda aquesta, també. Sí, jo et diria, mama, ho sento, tio. És que és el que dic. És que m'agrada molt, tio. És que m'agrada molt, bro. Entrar amb els més tranquils. És que és això, tio. Sí. Que és l'host. M'agrada molt, tio. T'ho juro. Vale, ara us heu de casar, matar i follar amb el següent, vale? Vull dir, Nens del Barri, Mama ho sento i Sincero. Hòstia. Vale, matem a Sincero. Sí, matem-la ja. Matem-la ja, sí. És que ja la teniu cremadíssim. La degullem, 100%. Ens follem Nens del Barri, no? Follem Nens del Barri o què? No? Oye, mama, ho sento. Va, vinga, va, ens follem Mama ho Molt sento. graciós. I en canvi amb Nens del Barri... I ens casem. Va, vinga, va. Bona resposta! Tens raó. És escola. Guapo, Sincero esteu com fins la polla, no? Rotllo, la teniu L'odiem. El Didi l'odia. Jo l'odio. Jo li tinc molt de carinyo. Ara t'anys, escolta, jo crec que coti per coti, bro. Si els tenen cremadíssima. Potser no tant, perquè ells Clar, és l'any cremam. dels principis. Val, què volíeu ser de petits? No ho sé. Director graciós. de cinema. Uau. Hòstia. Bueno, i ara Jo volia... la producció que teniu i tal. De petit, jo tinc movies amb les meves germanes Això és explotant-les. l'hòstia. Sí. Uau. Sí, jo m'ho havia passat molt bé. Eres el també. villano, tu? Molt bé, de criu. Bueno, jo era Ah, tu no sorties. director de fotografia, direcció... Uau. Jo era tot... Eres la cabra. Sí. La puta cabra, va. La cabra. Puta cabra. Putíssima cabra. Sí. Quentin Tarantino, bro. Què més, per aquí? Jo no ho sé, no me'n recordo. No te'n recordo. No. No tenia La somni. mítica futbolista. No tenia... No tenia somnis. No. Pello va dir que volies- Segurament lo típic, no? Curro de merda, no? No, bona merda, sí. Un burro de merda i ja està. Curro de merda. Això ho vaig dir en una entrevista, me'n recordo. Clar, us ho haguéssiu imaginat viure de ser cantants? No, Clar que no. És difícil. Puta conya. Sí, és el que he dit ara, me'n recordo, que ara se m'ha fet venir al cap l'entrevista, que em van dir, com et veus d'aquí? Que crec que van dir 5 anys o alguna cosa Sí, 10 anys. Vaig dir, res, suposo que currar un curro de merda, no sé. Jo no m'ho imaginava. És duríssim. T'ho juro, duríssim. Curro de merda. Un curro de merda. Jo em veia currant a un curro de merda. Me cau en Déu. Sí. És que dur. Va ser una bomba. Bueno, sí. Quina és la cosa més estranya que us ha passat en un escenari? O la cosa més estranya que us han tirat, o ens han tirat barbaritats? Ens han tirat... Ens han tirat de tot. De tot, ens han tirat de tot. Me'n recordo un dia que ens van tirar com una diadema i que a dins de la diadema posava com el número de telèfon. Sí. Molt duro. O tangues, sí, no? Algun tang. Algun tang? No, sostens. Tangues diria que Què feu amb els sostens després? Els quedeu, no? Tot catxondo, què va dir? Us els quedeu, no, suposo? Els teniu a les... Ell ho pensa de veritat, és que està molt fort. Per exemple, ell pensa que en Bad Bunny, quan li tiren tangos, això a l'escenari se'ls queda a l'estudi. Jo crec que no, jo crec que els agafa i els tira per ahí. Vale, quin és el rumor més loco que heu sentit sobre vosaltres? Un rumor El que... rumor, fuà. Perquè algun cop us han intentat cardar, rotllo, que Sí. dir, va, anem-nos a fotre Sí. amb alguna merda. Clar, això pot passar, i més sent tants. Algú, jo me'n recordo un cop que ens van dir que ens havíem pillat a un pàrquing o alguna així, drogant-nos, no sé què. I era mentida, bro. Era mentida, Sí, t'ho juro. al principi ens deien molt de la Te'n recordes? Té molt la concepció, i a mi m'ho havien dit perquè a Sabadell es deia en plan tenir la concepció de De que érem uns drogadictes. que fèiem absolutament de tot. El primer que trobàvem pel terra... Home, sis nanos, joves, que anaven música com estan tocant. Sí, ho entenc. Però no, però no fa gràcia. No. Clar, venia ma germana petita, Clar, que m'han cony. dit les meves
unes amigues que vosaltres us drogueu. Jo, tio, però què està passant, bro? Entenem Pobre, com tio. estem, però ho neguem. Perquè en relació amb les drogues no. Res. No, però és que tampoc no renunciem. Joder, jo m'he drogat algun cop per passar-m'ho bé, evidentment, però no som uns drogadictes. Però té una- Saps? Clar, la gent ens veia com si fóssim yonquis, saps? Hi ha una diferència. Hi ha una diferència, no? Oci i drogadicció. És de putada els prejudicis, però això passa amb tots els Sí, homes. això sempre, això sempre. És normal, és normal. I finalment, bueno, el contacte més famós que tinguis que tingueu al vostre mòbil a la vostra agenda. No tant. Tireu-lo, nois, va. Tireu la mandanga. Alguna cosa que diguis, va, podem enviar-li un puto àudio a aquesta persona, que totxo. Hòstia, ara mateix no ho sé, tio. A veure, ho hauria de mirar. Home, la gent del videoclip, què, no? La gent... És que no parlar amb nosaltres, tio, amb ells. No teniu Teniu els números. És que moltes vegades parlen els nostres representants. El seu grup no recau amb nosaltres, saps com el contacte directe. Hòstia. Mira, tenim un tots que acabarà sent molt famós, tio. A veure, Jan Virgili, tio. Jan Virgili, sí o no? Confiem. Futbolista del Barça, tio. Boníssim. Guanya amb el B. Estàvem al Barça bé. I el teniu allà al vostre Ja veuràs d'aquí uns anys. És el nostre escollit, La 100%. cabra d'aquí uns anys. Molt bé, un aplaudiment per en Jan Virgili, dale! No, és igual, ho farem de cap. Guapos i guapes. Sí, en Carles m'ajudarà. Guapos i guapes, benvinguts al Passaparaules. Ei! Molt bé. No, espero que sigueu bons, no sé com aneu de tema de concursos, de paraula. Cultura general. No, bueno, cultura musical. Musical, bé. Musical. Fotem-li. I... Espera. ho L'últim miraran. cop que vaig fer això, se'm va encaixar perquè vaig ficar al mateix nivell en aquell cas va ser els Tallets, i em va dir, pues has de follar més, has d'anar... ser més malparit. saps? Que bé. I avui he fet això. Que guai. Vale. No, perquè ho entengueu, Taggets d'una tirada es va fumar tot el pas. Sí, d'una tirada. Van humillar. Tota sencera. O sigui, a veure, és la meitat per vosaltres i la meitat per ells. Vale. Vinga, va. Dale. Carles? Bueno, necessitarem un temporitzador. Clar, necessitem un temporitzador que enfoqueu a aquesta... Sí, Quan ja parleu, pum. En triple A, sempre, és el gestor. Sí que l'he. Tutó legal. Cronòmetre va bé, no? Sí, quan parleu, cliques més pares, ja està. Gràcies, rei. Vale. Esteu preparats? Vosaltres. Vinga, quan em diguis. Preparats? 2 minuts, en principi. Vale. Sí? Li dono, Va, Vinga. 3, 2, 1, ja. Comença per la A. Notes d'un acord tocades successivament en lloc de sonar totes alhora. Arpegi. Bé. Molt bé, Adrià. Comença per la C. Indicació musical que marca augment gradual de la intensitat o volum del so. Crescendo. Bé. Comença per la E. Grup musical famós per barrejar rumba rock i lletres desenfadades. Estopa. Estopa. Sí. Molt bona. Comença per la G. Estil de música religiosa afroamericana. Ja? O no? Gospel. Va. Sí, ja està. Comença per la I. Persona que canta o toca una peça musical composta per un altre autor. Instrumentista. No, intèrpret. S'ha equivocat, no? Ah, vale, o sigui que si hi ha fallo representa que és com a error. Vale. Palabra, tio. Pues així ho parlem. Clar, és que podríem fer Vale, passar. un error. Vale. No, però jo la tenia. Tu la L'ha tenies. dit Brady. Podeu fer passar palabra, si voleu. Deixa'm dir una cosa. Ah, bé, està Algú bé. que vosaltres ha estudiat música? No. Algú ha anat Bueno, a... Ell Tu sí, has una estudiat mica. música, no? Puta idea. Si pots agafar el micro... Se li pela. A xupar-la. No, estava... Ei! Jo estava a la primària. A la primària a la Pia entrava i vaig fer primària musical. Primari. Uau. Uau. Vale. Preparats, Javier? Va, gas. Va, Vamos, va. A veure si va millor que l'altre dia. passa Dale. palabras, bros. 3, 2, 1, ja comença per la B alta. Patró rítmic bàsic que marca el compàs i el moviment d'una cançó. Xupada. Malament. Que consti que unes quantes els hi he fet al nostre editor i me les han endivinat. Va, base era boníssima, bro. És Base, és beat. Va, Que no és el mateix. Sí, és el mateix. És el beat. Jo per mi és la instrumental. És diferent. És diferent. Diferent. Vale. O sigui, una cosa és la base musical, però és el beat que... Almenys ho pots Jo és que li dic així, No, però això ens Passa passava amb amb el els beat, bro, jo què sé. Això ens passava amb els músics, anglès. que els hi dèiem, no, el beat no sé El beat què. és el ritme, no? Era diferent. És el ritme. Que ho digui l'expert. És bona o no? Sí. O sigui, tu o ells? No, diu la seva, la base. Que sí, La resposta no és correcta. És incorrecta. Jo he posat... No, és incorrecte. Xupar-la. Va, xupar-la. Vinga, va, nosaltres. Va. Preparats? 3, 2, 1, ja. Comença per la L. Grup català, bueno, que barreja rumba, ska i festes amb molta energia als concerts. Són dues paraules. Làgrimes de sangre. L'últim banc. No.
A veure, Lágrimes de sangre, saps? vale, i si us dic Diu dues paraules, grup castellà tres. o grup Ja és. espanyol, diria una altra. Però què has dit? Jo és que no... Grup espanyol que barreja rumba, ska i festes amb molta energia als concerts. que aquesta descripció no, de és que no l'he A mi, la fúmia. No. La pegatina. Una pegatina. Ja, no, per això després els he Ja, dit... aquesta descripció del puto xat GPT, bro. Escà. Perquè la fúmia Ska, eh? Sabeu què és ska, Sí, és el rotllo aquest hippie, no?, que fan així, rotllo... Rotllo hippie. L'esca, no? Sí. Home, Quina és la primera vegada? La pegatina, clar. Vale? Digue'm. El diable. Comença per la D, cançó popular dels Tallets amb ritme festiu i lletres sobre l'amor i l'hivern. Hivern, paraula clau per saber el nom de la cançó. Me cago en me puta mare, bro. Comença per la Torna-hi, bro. cançó popular dels Tallets amb ritme festiu i lletres sobre amor i hivern. Comença per la D. És fàcil, és fàcil. Jo la tenia. Paraula clau, hivern. Perquè... Jo quan ha dit lo d'hivern. Paraula clau, l'hivern. És així. Tallets d'hivern. Sí. La mare que em va a París, diu. Pensa en el coco. Xarra escolta Noel, bro. Escolta Noel, bro. 31, preparats? Anem-hi. Vinga, fot-li. 3-1 ja comença per la N. Cançó de 31 fam amb ritme urbà i lletres sobre la seva realitat quotidiana. Evidentment no l'he fet jo la definició. Nen del barri. Sí. Nens del barri. Dale. Comença per la P. Música amb diverses veus o línies melòdiques sonant simultàniament de manera independent. Amb la P. Xunga aquesta. Passa P. palabra. Vale. Molt bé. La saps? Ni de puta conya. A veure? Què ha dit? Ha dit percussió. Ha dit... Ja. La T. Ha dit primera paraula amb P, canvia el cap de música. Amb diferents línies melòdiques, no? Sí. Vale, da igual, passa palabra, tio. Bro, una, bro. Va. Comença per la F, instrument de vent molt utilitzat a l'escola. I Flauta, flauta. vale, Comença per la H, cançons populars d'origen cubà, paraula clau, cubà. Habanero. Vale, bé. Comença per la J, cantautor català conegut per cançons emotives com Ja la sé. Jo mai mai i lletres... Bé. Comença per la M, aparell que marca el temps d'una peça en pulsacions regulars i constants. A veure, digueu... Metròmetre. Malament! Ja està. A més, Ja està, malament, És el Carles. metròmetre, estàs tio. dient-li metrònom i el tio... La teniu. Metròmetre. Va dir metròmetre, tio. Feu servir metrònom vosaltres? Home, sí, clar. Home, necessiteu, no? Que és la claqueta, no? És que va fent així. claqueta. És que va fent així, no? El directe va molt bé. El directe. El que fa el beat. Però si ho teniu ja el del programa, no? El del programa. Correcte, sí. El de l'Ableton. Vale. Dale. Ei, sé cosa. Vale. 3. Teniu? Vale. No, sí, espera, bro. Sí, posa... Dale, 3, 2, 1, ja comença per la R. Frase musical curta, repetitiva i reconeixible que dona identitat a una cançó. R? No, Sí. R. Té sinònims, jo crec, però... Sinònim, no? Estava pensant restribillo, saps? Clar, restribillo, Està bé. flipat, bro, Restribillo. està flipat. No, bueno, clar. És igual. Passa palabra. Passa palabra, tio. Home, va, tio. Què va? A veure, la comptem com a restribillo. Has dit restribillo. No, n'han dit restribillo. Ha dit estribillo, germà. Ha dit... Ha dit... No, Però és que és amb la R, diu. Sí, amb la R. Restribillo. No, però és que això... No existeix. Cony, Tio, restribillo. Ja, bueno. Us la dic o feu passar palabra? Va, digue'ns-la. Riff. Hola, tio. És bona o no? Però... és bona. Jo tenia entès que el riff era una altra vaina. Ah, bueno, sí, el riff és la tornada. El riff tio. no és un És la tornada. No, però Arnau, no diguis això. Ja. Vale. El riff. Preparats, skippers? Ens ha matat. És una arma. 3, 2, 1, ja, comença per la O. Obra musical teatral amb cantants i orquestra que expliquen una història dramàtica. Bé. Comença per la Q. Grup musical format per 5 músics. Què has dit? Pau, bro. Queen. Ja està, fora. Ja està. Para el temps. Per què has fet això? Has anat de crac. Pau, som una Has anat de crac. Perquè anava a dir ja la paraula clau format per 5 músics. I ja està, només necessiteu saber això. Ja vas dir Queen, també. Sabeu quina és? No. És, Això dic qui? és quintet. 5 músics quintet. Ah. O sigui, el quartet... Bro, Quintet. Està bé. Vale? Dale, 3. Bastant malament. Sí, anem fatal. Bro. 3. Aneu bé. Vas de 3, pitjor. 2, 1, ja. Comença per la T. Instrument de percussió afinat que produeix notes greus i potents a l'orquestra. T. Tambor. Bé. Comença per la B baixa. Lleugera oscil·lació d'una nota per donar expressivitat i emoció als... Vibrato. Com? Aua. Vibrato. Sí.
Comença per la B alta. Grup català popular per la seva música festiva i vitalista i lletres amb missatges socials. Quina lletra? B alta. Grup català popular. Passa paraula. Vale, fes pausa. Està fotent a la boca, no? Esta palabra és en S'ha posat intens, bro. Estic molt espès, tio. Joder. Tio. Amb la B. Estic molt espès, tio. Català. Típic examen de final de batxillerat, bro. Estic molt espès, avui. Sí. Vale. 3, 2, 1, ja comença per la S. Cançó de 31 fam amb sons urbans i lletres sobre amor, sinceritat i vivències joves. Què polles és això, tio? Jo, tio. Sincero. Bé. L'has mirat, tio, que t'he dit. Comença per la U. Petit instrument de corda d'origen hawaià amb so alegre. Ukelele. Bé. Comença per la A. Persona que es dedica a crear o interpretar música, pintures, teatre o altres arts. Artista. Bé. Comença per la C. Instrument de corda gran i greu utilitzat al jazz, clàssica i d'altres estils. Tira-la, bro. Va, dale. Comença per la C. Dale. Ja, és aquella merda. Va. Sí. Instrument de corda gran i greu utilitzat al jazz. Feu vosaltres. Va. La corda no. 10 segons. Bro, l'acordeó... Va. Comença per la P, acordeó. L'acordeó, tio. Pato fumao, el nostre germà. Ja, escolta. Vale, us queden dos lletres. He dormit molt la poc, P tio. i la B. Ho anem molt malament. Va. Cau un meu, Els esteu follant. No, però està dient a l'Edi només, tio. Ets el meu. Però és el que ha estudiat. Ja, això és veritat, això és veritat. Vale, ja. Vinga, fot-li. Comença per la P. Música amb diverses veus o línies melòdiques sonant simultàniament de manera independent. Que és duríssima, vale? Clar, l'únic que em ve al cap... És que no és música, això, tio. És res. Va. Digue-ho. Amb la P? Amb la P... La P. És com dos paraules juntes. Quan porteu, però? Sí. Pentatònic. A 2.25, ja, vaya màfies, això. Molt. No, passa palabra, tio. Passa palabra. És el tutor legal. Què cony era? Va dir, Què? polifonia. Vinga, ja. No l'haguéssim estat. Sisplau, tio. Deixem-ho en acabat. Sí, país. Sí. I nosaltres acabem... De què? De paraules? Ens queden dos passar palabra. Sí, home, Quins heu va. fet? El D... Sí, home, va. Ja està. Crec que la tinc l'última. No, Vale. comparteix-la. Espera, No, primer la D. tu primer la tira-la. D. Va. Vale, va. Tornem. Deixeu treballar del mig. Vale. Cançó popular dels Tallets amb ritme festiu i lletra sobre l'amor i l'hivern. No, passa palabra. Sí. Va. De l'1 al què? D. És que clar... Vale. És desembre. Hòstia, la mare que em va. Sí. Us l'heu fumat, us l'heu fumat. Vaya puta fumada. Vale, i per la C, instrument de corda gran i greu i utilitzat en el jazz. Contrabaix. Bé. Molt bé. Vale, Carles, has apuntat que cada un... Jo crec, sincerament... Ah, no. Crec que us els heu follat, però No, jo crec que sí. Ahir. Crec que no, Jo crec que no està tan clar, Una, no? Hem fallat Has una. fallat una, també. Sí. O dues. No, vosaltres heu fallat una darrere l'altra. Quantes n'heu fallat? Hem llapat. Fallat. Doncs no està tan clar, nois. El metròmetre aquest. Metròmetre. Ja per fallos hem guanyat. Vale. 1, 2... Bimba. Uau, sí. Hòstia, Bueno, potser aquí em perdo perquè... Ai, no. Bro, a veure... Quina barbaritat. Els parells són ells. Ai, els... Ja, o sigui, sí, de fet ja ho sabrà la gent, però ja ho dic jo. Guanya 31 fam. Vamos! I us l'he regalat, aquest, us l'he regalat. Gràcies, ets el millor. Falta gent com tu, Jan. Pau, vaig que una pregunta. Que vaig Sí, deixar d'entrar. Què és el que vosaltres que més curra? Que li carda més hores a les molt bé. que es trenca més al cap? Que diu la mare que em va parir això de sortir endavant. Música o de... En general, el que més curra, el que més gestions El fa. Joey. El Joey, a nivell de música, es tanca a l'estudi i viu a l'estudi. l'estudi. Fer bongs al Joey. És que viu a l'estudi. Fer bongs, A nivell de... Tu, va. A nivell de fer Excels, el Excel jo, sí. Excel. I a donar-li voltes als temes, l'Edi. Uf. Una volta. Jo el faig el que puc, no? Al final... No, t'he dit. Fa el que pot, no està obligat a Soc el que més temes fa, jo crec, Sí, anava a dir, en Didac
és Andides. el que més barres per mi destaca, en el sentit de que Tinc molts temes. tira té molts temes a la calaixera. Perquè a l'hora de competir un tema, ho feu entre tots o un tira i després agafeu... Perquè teniu una llista de barres o com va? No, sí, mira. No té I fem, i tirem, i la primera que surt... Control B. No, però imagina que estàs un dia i dius, va, vaig apuntar-les aquí i algun dia... No, sí, jo tinc a notes, Jo em vaig apuntant frases a notes. Clar. Ah, vale, et referies a No és una llista de Jo crec que el barres. procés Són creatiu com per refes. cadascus és... Sí, és diferent. És diferent. No teniu una mena de... Sí, una mena de drive on aneu apuntant cada un el que li ve o... No, mai li escriuria una barra. Què va, no li escriuria mai una Clar, barra. totalment. No, jo mai li faig una paja a l'Arnau, tu mai em faries una paja. És el mateix. Molt bé, nois. Després d'aquesta analogia, nois, bueno, podeu dir una última cosa i tanquem? Alguna frase que ha sigut la perfecta? No, cantar no cantarem. R31, la ràdio. Estem tancant. Sí, bueno... Podem tancar. R31, la freqüència dels teus, la ràdio de la teva vida, cada dia de la teva vida. R31, la teva ràdio, i cada dia La de més gent. Espectacular! Vamos a chuparla! 31! Vamos! Absolutes bèsties. Vamos! Joder, Mastitola. quina puta suada, nanos. Molt bé. Molt bé, hem acabat. Molt bé.